deixat segurament gran part de les opcions que tenia l'equip per assolir aquest playoff. Sí, sens dubte crec que avui ens hem deixat enrere les poques possibilitats que teníem a intentar gaudir d'una victòria i que ens ajudés a lluitar fins al final. Crec que ara mateix les opcions pràcticament són nul·les o no tenim pràcticament ninguna i en aquest sentit evidentment que estem tristos per el desenllaç, però crec que l'equip ha anat a la recerca de la victòria des de bon començament, hem gaudit de les millors ocasions i només l'atzar o la fortuna o l'infortuni o la manca d'encert ens ha privat d'una victòria, a més que considero merescuda. L'equip ha marxat al descans amb un resultat favorable, Ontinyent evidentment ha apretat molt a la segona meitat. És possible que li hagi faltat una miqueta de confiança a l'equip en aquells últims minuts, empenta, no sé com dir. Jo crec que l'equip s'ha esforçat moltíssim, crec que en la primera part amb aquest tribut que hem apostat avui crec que hem tingut un control territorial de la situació de joc. Això no s'ha vist traduït en ocasions de gol i a la segona part crec que potser l'Ontinyent ha agafat el control del partit mitjançant la possessió, però nosaltres hem gaudit de les millors ocasions. I jo no diria que és una manca de confiança ni molt menys, crec que al final ha estat una manca d'encert o només la casualitat ha fet que nosaltres no marquéssim gols en aquestes últimes jugades que crec que hem merescut. Era l'ambient que t'esperaves, que t'has trobat aquí al camp? No, m'esperava molta més gent i un ambient molt més hostil, però haig de dir que no tenia cap dubte de la gent d'aquí d'Ontinyent. Si nosaltres teníem algun reparo en venir aquí o s'havia generat alguna sensació de situació estranya, va ser per unes declaracions que nosaltres no vam fer. Per tant, entenc que a partir d'aquí nosaltres no esperàvem ni molt menys un ambient hostil o molta pressió de la gent quan crec que no vam generar absolutament res. Aquestes declaracions han marcat una miqueta greus al devenir del partit, entre tota la setmana, després el d'avui aquí, tu creus? No, nosaltres hem estat centrats en el que ens tocava, que és la nostra feina, buscar arguments ofensius i defensius per imposar el nostre nivell al del rival. Ni molt menys crec que la situació de l'entorn o aquesta situació enrarida de creuament de declaracions o aquesta situació estranya ha dificultat perquè nosaltres tinguéssim més o menys ansietat a l'hora de competir. Crec que l'equip inclús ha fet un partit per guanyar, poder no ha tingut el seu premi i en aquest cas esperem i desitgem que acabar amb dignitat el que queda de campionat. Mister, i ara què? Ets partidari de començar a pensar en el futur, tenint en compte que s'han gairebé acabat les opcions, de començar a manegar el futur o no? Jo no sé exactament quina serà la idea de l'entitat. Jo te puc assegurar que el meu futur més immediat és pensar en el proper partit, intentar treballar-lo durant la setmana. Crec que ara hem de pair aquest desenllaç i després posar-nos mans a l'obra a treballar en la nostra actualitat més immediata, que és el proper partit. Crec que ara la nostra dignitat professional ens obliga a acabar de la millor manera, intentar no negociar amb l'esforç, sinó ser capaços de donar-los una alegria als nostres aficionats el que resta de temporada, i crec que això ja no només és una exigència sinó també una obligació. Més enllà que no s'hagi assolit ja virtualment aquesta plaça al playoff d'ascens, la millora que va experimentar l'equip els últims 3 mesos, fins fa 3 setmanetes, ha servit per construir part del Nàstic de l'any vinent? Tant de bo que sigui així, no? Jo crec que al final evaluar el Nàstic de la segona volta per aquests 3 últims resultats crec que és una mica injust. Jo crec que nosaltres ens vam mantenir en el temps amb victòria, ens vam mantenir el temps amb bon joc
i crec que hem estat avui a l'abast i també a Llagostera vam estar a l'abast de ser competitius i de poder guanyar. Al final no ha sigut així, crec que seria injust valorar l'equip per aquests 3 últims resultats i crec que el Nàstic de la segona volta ha ratllat un molt bon nivell i independentment de que finalment no s'aconsegueixi la fita de l'objectiu, doncs crec que sí que és veritat que hi ha bones sensacions per intentar formar un grup de futbolistes i un grup i un equip de cara a la temporada vinent. Sí, gràcies a tots.